La meva veïna ha tingut un problema i no ha pogut venir. I tenia una excursió amb aquesta gent que no conec de res. I li no et preocupis, ja hi vaig jo. I per tant, aquesta ja és el motiu principal, eh? De la situació estratègica, la posició de la dona, el control que tens visual, de comunicacions entre la plana, per tot aquest pas entre la plana i el mar, que comercialment és estratègic. Això em recorda que vull fer un vídeo sobre Newton, que veiem la dispersió de la llum, superinteressant. He fet una bona compra amb el Pop. Sí, sí. Hola, vinc d'identificar uns cadàvers, ja està això. I com que haig d'obrir el correu, jo sempre que puc compro les botigues, eh? Però el cuerpo fa el que li surt de... És que no tenemos tiempo, Bertis, que és... Ah, mira, sabe, vaig sense maquillar, he anat a la taxidermista, bueno, la que pinta els morts, dic, nena, deixa'm alguna cosa, que vull gravar això, i no, que... Aquesta gent jove, nosaltres a la nostra edat agafàvem el salfumant, el clorhídric, així, xupa, i ara, ui. Bueno, i ara amb això què faig? Pues que us sembla el meu despatxito? Aquí tinc que vaig a la piscina. Tenia el Pop per aguantar el mòbil amb el qual faig els vídeos. I això ho posaré aquí. Mira quina vista més bonica. Era, aviam, jo venia a desconnectar, aviam. Tinc un ajudant que des de Sant Martí de Provençals està llançant un tro, que ja el sap fer pujar. Maca la vista, maca. La cisterna romana ens ha impactat molt, perquè si llavors ja conservaven tota l'aigua, ara per què no fan el mateix, oi? El que estic emprenyada és perquè jo anava a menjar i veiem tu que la Maria Mercè, i em diu, ai, Berti, que t'estàs inflant una altra vegada. I saps, jo no li dic que et fots morada de Montxerís. Llavors això ho has de fer més sovint, perquè desconnectes i vius el moment. Això està bé. Ai. Sí, plaça Catalunya, llença'l, endavant. Tinc la Rips, que és un altre ajudant, que aquesta entén més botoners del dron. I ara ens envia des de la plaça Catalunya unes imatges dissabte a la tarda. Febrer fa una calor que espanta. Hola, que té un moment. És que tinc un nebot que li agrada molt l'assumpte dels animals. Expliqui'm alguna coseta dels rèptils. Van ser els primers que van aconseguir independitzar-se de l'aigua. Sí. D'alguna manera és la innovació que va ser l'ou amniota, amb la càmera de l'Amnios, que aquesta càmera la mantenim nosaltres mamífers també encara. Però són de sang freda, oi, pobrets? El nom de sang freda és incorrecte, diguéssim que... Són ectoterms, és a dir, que necessiten... Això és correcte. Sí, això és correcte. No. Necessiten el calor extern per regular la seva temperatura corporal. És una altra cosa, això. Val? Sí. Però poden tenir la sang més calenta com a mi. No, dit els rèptils, jo m'he dedicat més a les sargantanes. Les cues, allò que perden la cua. Perden la cua, sí. Que deu tenir un nom també especial. L'autotomia. Ah, això. De les cues. Però, diguéssim, de fet, jo treballo molt més amb amfibis que no pas amb rèptils. Això és el amb que tritons, havia sentit jo. Val? Que és la meva especialitat i des del que he treballat des de sempre. I estan molt malament ara, oi, pobrets? Bueno, la sequera estan fatal. Vostè hi va, mira com estan, m'han dit al Montseny. Sí, i anem cada any. Ja, mira, des del juny del 2020 que no podem anar a cap torrent perquè estan secs, embostejar. Sembla, sí. Aleshores, doncs, bueno... Veurem ara amb les pluges com responen les poblacions. Sí. Què és la del llibre, vostè? Mira. Això, molt bé, així m'agrada, que em tapis la cara. Sí, me'l delica. Em poso les ulleres perquè si no no m'hi veuré bé. Molt bé, molt bé. A veure, quina pàgina t'agrada? No sé. Berti, amb llapis. Sí. Ara la meva història Betty. És la història d'un amor. Per a tu. Aquesta història. Això. Que maco. Vale, aquesta història. I d'amor, puc allargar-me? Oi, sí, vale. Perquè és llapis i la tinta no. De mort? De mort. Però... La meva lletra ja l'entendràs, eh?
sobretot... Sí, perquè jo sóc inspectora. De vida. Ah, però sobretot de vida. Li poso un petó? Sí, va, posa'm un petó. Un petó. Quin català més maco que té vostè, d'on Alba, és? Jo... Alba, és complicat, és complicat. Alba Sabater. Això. Manresa, Girona... És maco el català. Bueno. Què representa per vostè escriure ficció? Bueno, molt bé, moltes gràcies. Ara queda un silenci. No, omplir silencis. Omplir silencis? Omplir silencis. Ah, jo no puc callar mai.